Ara mateix hi ha 51 generadors funcionant a la demarcació. És el símptoma més evident que la normalitat encara no ha tornat. Endesa preveu que les afectacions per la nevada, sobretot la caiguda de torres elèctriques, estiguin enllestides l'1 de juliol, datant que algunes de les torres substituïdes ja compliran amb la normativa que va entrar en vigor ara fa 4 anys. De tota manera, Endesa ha avisat que una setmana com la de la nevada podria tornar-se a donar. La companyia elèctrica Endesa ja ha posat una data sobre la taula per a tenir normalitzada la situació elèctrica a la demarcació de Girona. Serà el dia 1 de juliol. El director general d'Endesa, Josep Maria Rovira, ha destacat que totes les torres que s'estan instal·lant de nou segueixen la normativa de l'any 2006 de la Generalitat i, per tant, substitueixen a les destrossades per la nevada del passat 8 de març i que encara seguien la normativa de l'any 68, garantint així més resistència i robusticitat, ja que aguantaran ràfegues de vent de 160 km/h i 180, en aquest cas a l'Alt Empordà. Mirin vostès que per tota Espanya parla de 120 km per hora i les xarxes de transport 140, i nosaltres per les nostres xarxes de distribució ja parlem de 160 i 180, i la xarxa d'alta tensió. Això què vol dir? Que les torres que han caigut, les nostres torres, quedaran substituïdes per unes altres torres molt més robustes. Vull dir que ens quedi molt clar, no fem allò que volem, no, fem allò que la normativa i les normes ens exigeixen. D'altra banda, Rovira també ha garantit que per Setmana Santa no hi haurà cap nucli urbà que funcioni amb generadors, tot i que es mantindran uns 300 al territori per si hi hagués alguna problemàtica. Per tant, les poblacions estaran totes connectades a la xarxa elèctrica convencional, moltes, però, encara en precari. Des de la companyia també s'ha volgut respondre a les crítiques del sector turístic de la Costa Brava, el qual els culpava de malmetre la imatge d'aquest sector amb la manca d'electricitat durant tants dies. La imatge malmesa, més malmesa que la que tenim nosaltres en aquests moments, em sembla que és més que evident. Lamentem molt aquesta situació extraordinària, però no som els responsables ni els culpables d'aquesta situació que s'ha viscut. Els primers afectats hem sigut nosaltres i lamentem enormement l'afectació que això ha pogut tindre amb els nostres clients. Per això immediatament hem destinat tots els recursos econòmics disponibles, sense mirar prim. La companyia ha destacat que tots els operaris vinguts d'arreu de l'Estat per a arreglar els desperfectes ocasionats per la forta nevada, uns 1.600, es mantindran en tot el territori fins que estigui tot normalitzat, sobretot per Setmana Santa, per a garantir el subministrament als abonats. D'altra banda, ja han començat a rebre les primeres queixes i, segons la companyia, n'han sigut unes 3.000. Endesa també ha donat a conèixer la inversió que necessita per a solucionar tota la situació, en total més de 50 milions d'euros. Els municipis més afectats pels efectes de la nevada i que van haver d'afrontar la crisi amb els seus propis recursos creuen que les ajudes que la Generalitat va aprovar ahir són insuficients. Les queixes arriben des de la demarcació i és que el govern no reposarà els diners que molts van avançar. És el cas de Caldes de Malavella, que rebrà 10.000 euros quan considera que la factura de la nevada li va costar 50.000. Alcaldes gironins de tots els partits polítics diuen que el govern català ha fet curt amb les ajudes d'1,5 milió d'euros a repartir per 150 ajuntaments. És el cas, per exemple, de Lloret de Mar, un dels municipis més afectats pel temporal que durant uns quants dies es va convertir en un municipi fantasma. Ajuntament i empresaris van haver de mantenir centenars de turistes que no tenien ni llum ni corrent elèctric. Dies després, Lloret ha fet càlculs i la línia d'ajuts aprovada pel govern és totalment insuficient. Crec que serà insuficient totalment. Vostès ja saben que ahir en el Consell d'Alcaldes de la comarca de la Selva, doncs algun dels alcaldes, o en el cas de Lloret de Mar, el tinent d'alcalde que hi era present, doncs les nostres estimacions a dia d'avui gairebé ja ens emportaríem més de la meitat d'aquest pressupost que ha de ser per molts i molts municipis. A la Jonquera asseguren també que amb la part que els pertoca no en tindran ni per pagar els entrepans dels ciutadans que van quedar atrapats a la carretera i que van acollir el pavelló. Tampoc a Palafrugell en faran prou amb els 35.000 euros que els han tocat, on hauran d'invertir-hi molt més tan sols amb la neteja de carrers. A Caldes de Malavella, on ja han gastat més de 50.000 euros, calculen que els en pertocaran tan sols uns 10.000.
L'oposició d'alguns ajuntaments a la MAT és la causa principal del retard en la construcció de la infraestructura. És el parer del ministre d'Indústria, Turisme i Comerç, Miguel Sebastián, que ha matisat que la MAT haurà entrat en servei d'aquí a 4 anys. El termini per a la posada en funcionament de la línia de molt alta tensió de 400 kV que el govern de l'Estat ha fixat per al 2014 és el mateix que ja va anunciar la setmana passada el director general de la xarxa de transport d'electricitat francesa, Dominique Maillard. El ministre d'Indústria, Turisme i Comerç, Miguel Sebastián, critica lamentablement l'actuació d'alguns ajuntaments, sobretot de la demarcació de Girona, que han generat retards i paralitzacions a un costat i altre de la frontera. Segons Sebastián, però, els treballs estan avançant prou bé i ha insistit en que les interconnexions són una prioritat d'aquest govern per tal d'acabar amb l'aïllament elèctric respecte a la resta d'Europa. Ara per ara, la Generalitat està preparant la documentació per tal que els ajuntaments puguin presentar al·legacions, per tal de començar les obres que ara hi ha paralitzades el 2011.